diamantets. Mira, aquest és el quadre que us vaig dir que us ensenyaria quan estigués una mica més adelantat. Home, no és que sigui una passada d'adelantat, però si mireu bé, veieu, tinc tota aquesta part d'aquí ja feta, bueno, ara estic acabant aquesta. Tenim tota aquesta part ja feta. Vale? Falta una mica d'aquí i ja així continuarem. Aquest és un d'aquests dels grans, que a mi me'n serà una miqueta més difícil perquè sempre els faig més petitets, però bueno, és molt xulo, jo us ho vaig dir que m'agrada molt. Els diamants, mireu com brillen molt, és una passada el que brillen. Bueno, i seguim així, posant, i aquest que estic posant són herbetes, plantetes i tot això que es posa en un balcó o que hi ha un riu, perquè això és la part del pont i això és el que estic fent ara, és la part d'unes plantes. I bueno, aquí anirem fent, anirem posant. Jo no soc molt ràpida, però bueno, em vaig defenent cada vegada més. A veure, ara tinc que buscar més R's que estic buscant i, perdoneu, que me sembla que us he fet una mica d'ombra. És que tenia la llum malament. Vale? I això és, doncs ara anem fent i anem posant, veieu, els diamantets d'aquesta manera. Bé, i bueno, quan estigui tot una mica més adelantadet, que ja estigui almenys a la meitat del quadre, us ensenyaré com va perquè vosaltres ho pugueu veure, vale? L'olor de cafè dels matins quan em llevo amb tu, els plats del sopar que ningú té el valor de rentar, i penso en tu a cada moment des que el sol treu el cap pel tagamanent i va il·luminant els somriures de la meva gent. El parell de mitjons de colors oblidats dins el llit, els veïns del tercer que se'm queixen dels teus crits d'ahir. I quan dius que tens pressa però encara tens temps d'enganxar-te als llençols durant 5 minuts més, fent el gos, fent l'amor, expulsant-los la mandra molt lentament. I és que per mi els teus defectes són tan espectaculars, ningú podrà fer-me dubtar que vull estar amb tu, jo vull estar amb tu, vull estar amb tu, jo vull estar amb tu. Quan m'enfado i esclates a riure per sota el nas, quan et dono peixet en els jocs que t'agrada guanyar, la vida tranquil·la dels dies d'estiu, les nits a la fresca banyant-nos al riu, petons i cançons a la platja de Tamariu. I és que per mi els teus defectes són tan espectaculars, ningú podrà fer-me dubtar que vull estar amb tu, jo vull estar amb tu, vull estar amb tu, jo vull estar amb tu. La teva veu comença el dia, la promesa d'una alegria que viu entre els teus gestos quotidians. Em quedaré amb tu per sempre. Vale, diamantets, ens veurem, com he dit, quan estigui més avançada, vale? Petoners, diamantets, adeu, adeu.